L'Ajuntament de la Selva del Camp, a través de l'àrea de serveis socials, ha renovat el conveni amb l'empresa de subministraments Com Aigua, amb el que es pretén suplir les necessitats d'abastament d'aigua de les persones i famílies selvatanes que es troben en situació de precarietat o vulnerabilitat econòmica. La dotació s'ha fixat enguany en 8.000 euros, dipositats en l'anomenat Fons de Solidaritat, per cobrir les factures de l'aigua impagades d'aquest col·lectiu. Concretament estem parlant de 0,7% de la facturació total que destina a aquest conveni i ve a ser una suma concretament basada en la facturació de l'any 2024 de 8.000 euros. Com Aigua és una empresa comarcal i treballem molt el tema de col·laboració i el pacte social amb tots els ajuntaments que portem i concretament la Selva del Camp és el tercer ajuntament més gran que portem a Com Aigua i per nosaltres és molt important poder atendre totes les necessitats de la gent vulnerable tenint en compte que l'aigua és un bé bàsic. Els selvatans i selvatanes que requereixin aquesta ajuda han de dirigir-se a les dependències de la treballadora social al casal del nucli antic. Aquestes famílies, a través, evidentment, de l'informe de la treballadora social, doncs l'aigua se'ls facilita gratuïtament, no? Perquè entenem que l'aigua és un bé de primera necessitat i, per tant, vull dir, no ha de primar el tema econòmic, sinó que és el tema de que les persones tinguin ateses i, en aquest cas, vull dir, disposin de l'aigua necessària per tirar endavant la seva vida. Un cop rebuda la demanda de l'ajut, el Fons de Solidaritat es posa a disposició de l'Ajuntament, que n'exerceix d'intermediari, i agafa una part de la partida per fer front a aquestes despeses.